Hola i benvinguts a Prova de So, un podcast que mira darrere l'escena musical per veure i entendre com neixen les cançons. A cada episodi, un músic o productor mos obrirà una cançó i mos explicarà el procés real. Idees, decisions, errors i aprenentatges. Benvinguts a Prova de So. Hola, sóc en Josep Bernat i qui s'uneix en aquest primer capítol de Prova de So són Baba Lucifà, un grup de recent creació compost per 9 músics majoritàriament de la zona de Llevant. Aquest projecte neix en el setembre de 2024, dades en què se van començar a treballar les 12 cançons que conformen el seu primer disc, Punt de partida. En Josep i en Felip, compositors principals, van posar en comú els temes que tenien fets a casa seva i així va començar el projecte. Tot i ser un grup de recent formació, ja han fet varis concerts. Els músics de Baba són Josep Suárez a la veu i guitarres, Felip Gili a la bateria, Sebastià Sanceloni a la percussió, Màrius Gelabert en el baix, Mateu Huguet a la guitarra elèctrica, Julià Ossés en el trombó, Jaume Bonet a la trompeta, Pere Cabot en el saxo i Pau Vaibon en el teclat. Dia 15 de febrer se va publicar el seu primer single, Terra Viva. Una cançó que xerra sobre les amistats que deixen petjada. Com diu la cançó, és com una foguera que deixa un segell damunt la terra. En definitiva, Baba Lucifà pretén ser un referent dins la música catalana. Anem a veure aquesta Terra Viva. Hola Felip, hola Josep, estic molt content que hagueu vengut aquí. Gràcies per venir. Gràcies a tu. I gràcies per voler mostrar un poc com vareu fer aquest tema de Terra Viva. Conta'm un poc com va començar aquesta cosa. Pues aquesta cançó la vaig composar jo i bueno, va ser una cançó que va sortir d'un dia, un vespre que havíem estat amb els amics, havíem estat tot el dia i això, i sé que el vespre vaig dir hòstia, no us he fet cap cançó mai i no sé, però jo són una part molt important de la meva vida i vaig dir, els vull fer una cançó, no? I bueno, sí, la lletra xerra un poc d'això, de les amistats que te deixen marca, que saps que per molta distància que tinguis entre si en aquests moments, pues, hi seran en un futur, no? I res, i jo li vaig passar després el tema en Josep, que és un poc el que fem sempre. Jo li passo els meus temes i ells me passen els seus i ho posam després en comú. I després a partir d'aquí vam començar a construir-la junts i després ja ho vàrem passar en el grup i amb el grup pues, vam acabar de fer els arranjaments i fer-ho tot. Molt bé, molt bé, molt bé. I aquests arranjaments com van començar? Tu vas fer primer la veu, melodia, harmonia... Sí, realment el que va començar és amb un àudio d'en Felip. Sí. Ell, que sempre comencen així els temes. És ell en la guitarra, se va gravant tocant la cançó i cantant-la i me va passar. I els acords van sortir d'allà, pràcticament tots se van quedar igual. S'han tocat poca cosa d'acords, m'apareix. Sí. I després també el tema dels vents va sortir perquè jo tenia un àudio de feia a saber quant de temps el tenia jo a l'ordenador, que me'n recordo perfectament. Jo vaig veure una pel·lícula no sé si era una moneda, era una pel·lícula d'animació, i era com una moneda que s'anava per Brasil o Colòmbia, no me'n record. I hi havia molta festa de carnaval i tal, devia ser Brasil, segurament. I això, la banda sonora, jo vaig recordar que la banda sonora vaig dir, ostres, quina passada de música, tu. Era així, música superllatina, amb molt de vents i tal. I vaig agafar el piano, tal qual clavat d'aquella banda sonora, i li vaig posar uns vents per damunt. El piano no és el que ha quedat definitiu, però els vents són exactament els vents de la cançó. Quan ho vàrem posar en comú, vàrem dir, ostres, mira, li podem posar aquests vents en aquesta cançó, i mira, va resultar així, va quedar bé. Sí. Que guai, molt bé, molt bé. És a dir, a l'hora de fer el tema, vosaltres dos vos reuniu i aneu creant, i després ja li passeu a la banda. Sí, bueno, això, ell a vegades m'han passat sobretot el que fem és la base, és a dir, harmonia, melodia i lletra, la sol fer un. Jo faig, jo què sé, he començat una cançó i el que faig és passar el dinar en Josep i dic, ei, tenc això, a veure si t'agrada, si tal i qual, i a partir d'aquí després, ja sí que nosaltres dos, en Jaume Bonet
que estava aquí a Mallorca, també ha estat molt implicat amb aquest tema. Fèiem una petita maqueta i ja sí que després amb els altres músics és quan acabàvem de fer els arranjaments que diguem oficial, no? O sigui, definitiu. Sí, sí, sí. Però sí, en principi comença amb això, melodia, harmonia i lletra, i a partir d'aquí pues, se va construint un poc de manera orgànica, no? Vaja, que teníeu clar com havia de ser aquesta cançó des del principi, no? O hi va haver canvis... Bueno, va haver qualque canvi. Sí. Sí. Me'n recordo que els vents sí que estava tot a menor, i després perquè quedàs bé en la cançó vàrem fer el canvi que... Sí. De Que fet, els passa adults, major. si vols te'ns enseny. Vinga, va, anem a posar-los. Perfecte. Són uns midis que tenim. Hòstia. Sí, però aquí, per exemple, vàrem fer el canvi que la segona part sí que passa major i això que... Sí, canvia l'harmonia. Ah. Aquí és tot tens Però- tònica, quinta. I després vàrem fer més variacions, perquè ho trobàvem molt repetitiu. Sí, clar, sí. Però aquesta cançó jo crec que és de les que menys ha canviat, Sí. de com era, com és. Sí. De fet, abans li mostrava jo l'àudio, del primer àudio que jo li vaig passar, i és vera que sí, és bastant semblant aquesta. No ha canviat massa. Hòstia, que bo. Molt bé. Què és el que vos va costar més de fer en aquest tema? Dir una cosa que vos emperréssiu... Ja ho tenc clar. en Josep estava... volia fer un pont, i ell volia fer un pont. I perquè realment teníem la cançó feta, la teníem acabada. Era estrofa, estribillo. I jo me'n recordo que vàrem assetjar per Nadal, en tots, i crec que un dia abans d'assetjar va dir no, jo vull fer un pont. I estàvem els dos allà, i també va sortir molt orgànic, però va posar en el piano i va fer no sé què va fer, i va sortir el pont, i a partir d'aquí van dir, bueno, doncs li ficam el pont. Però sí, va ser allò que dèiem, volia fer un pont. Vam entrar algunes capes. Sí. Bueno, La molt resta de la cançó aquesta va sortir molt rodada. Sí, del tema composició va sortir tot molt orgànic, no va haver massa problemes. No. Aquesta va estar tot d'una encaminada. Sí. Vosaltres sí que haguéssiu de posar... Perquè ara traus un disc. Si aquesta cançó l'haguéssiu de posar un rànquing de les cançons del disc, quina seria? Dios, és molt complicat, això. De 12 temes, no? No ho sé. Si sues el més alt, jo posaria potser tercer o quart. Tercer o quart. Jo anava a dir 6 o 5. Hòstia! No t'agrada aquest tema, Sí, tu? sí, no, m'encanta. Però, bueno, més 5 que 6, Però crec que en tenc 4 que potser me poden agradar un poc més. És que aquí hi ha dues variants, perquè també hi ha els temes més comercials, que creiem que és els que poden tenir més tirada, que al final no se sap, perquè aquí el públic decideix i tu no... Al final el que pensaves no és el que acaba sortint. Sí. Però jo crec que de tema complexitat musical, jo és des que, no sé, és que troc que m'agrada. Tema arreglos, així... Sí, arreglos puntuals de guitarra i piano n'hi ha de molt xulos en aquesta cançó. Els arreglos són molt guapos. Jo l'he escoltat i són molt guapos. No, i a nivell líric és vera que per jo és una cançó que significa bastant, no? Així com hi ha altres cançons que les composes sense tenir un missatge clar o sense tenir una fita, no? Aquesta sí que jo tenia molt clar des del principi del que volia xerrar. I és vera que líricament sí que està més currada que altres. Però bueno, no ho sé. Sí, hi ha cançons que són més friquis, a lo millor. Sí. Com a músic és un poc més friqui, no? Que diu, més dirigit en el públic que són músics. Aquesta sí que és bastant comercialeta, així, no sé. Sí, està guai, està guai. Jo sí crec que la posaria a la quarta. Més que tercera, la quarta. Quarta, adjudicant quarta. Adjudicant quarta. Sí. Perquè... Vinga, va bé. Jo n'he escoltat més cançons del disco. Són parescudes tipus estil o són més variades? Hi ha de tot. N'hi ha de parescudes i n'hi ha que no són gens parescudes, vamos, són totalment contrari. Però totes tenen vents, teclat, guitarres, no? Percussió? Bueno, hi ha balades. Jo crec que l'únic instrument que se repeteix a totes és la guitarra. Sí. Bueno, tot i així, penso que hi ha també
cançons de l'acústica, cançons de l'espanyola. Sí, Mhm. sí. Mem, L'acústica espanyola, sí. aquestes dues apareixen a totes. Sí. Man, dirien que l'estil predominant és la rumba catalana. Mhm. És el que nosaltres Sí, hem la rumba. cercat. Però és vera que dins el disco pues, hi ha un pot de tot. Hi ha un pot de pop rock, un pot de country, no sé. Cançons que no se poden encasillar a cap banda. Sí. Hi ha balades també Hi ha balades. molt lentes. De fet, tenim una balada molt xula que no diré gaire cosa tampoc, però és més atmosfèrica. Val, ok. No té tant de vent ni coses, és més d'atmosferes i tal. Sí. Ok, que interessant. Ja anireu veient. I heu fet col·laboració per aquest disco? O no se pot dir? No, sí. Ah, vale. Sí, hem fet dues col·laboracions. Una és amb mon pare, precisament. Una cançó que era seva, que jo vaig xerrar amb ell i m'ha dit que li encantaria tenir-la gravada i gravar-la amb nosaltres. I a més és una cançó molt xula, és de les poques cançons així un poc reivindicatives que tenim dins el disc i xerra un poc de la situació que vivim a Mallorca, no? D'aquesta massificació, d'aquesta... Sí, d'aquestes platges que s'han... Bueno, que les han destrossades i és així. I després tenim una altra en aquesta cançó que deia ell, no? Sí, una lota... De les atmosferes. Sí. És un duo i ha vengut a posar-se a una lota que nom Patri Covas i canta, no diré més, però canta és increïble. Vale, Ha quedat molt bé, la veritat. Sí. Que guai, molt bé. Bueno, i tornem en aquest tema de Terra Viva. Què se podria dir que és el primer que vareu gravar? Perquè bé, supos que quan aneu a l'estudi gravau primer bateria o el que sigui, no? Però a l'hora de vosaltres fer la maqueta, ell te va passar una nota de veu? Sí. Sí, això va ser el primer va ser l'àudio d'aquest de WhatsApp, me va passar. I tu, Josep, a l'hora de muntar la cançó, què és el que fas? Mira, sí, escolto l'àudio i en el Logic me pos un MIDI de bateria, o sigui, un bateria virtual d'aquests que te toca el ritme, i me poses típic ritme de rumba de tota la vida. No estic per complicar-me la vida, tampoc. I sí, això, la primera bateria que trobo, d'així de rumba, el baix, també, tònica quinta, el primer que me surt, i els acords que m'ha passat ell. I així feim la primera base, diríem, per ja anar afegint els arreglos més puntuals, anar perfeccionant cada part, però al manco tenim la base harmònica ja feta. Sí. I després feis la lletra o la lletra és una cosa que ja teníeu feta i heu encaixat? No, jo la lletra, manco en el meu cas, sols sortir abans que... Jo m'agrada més primer quan posar la lletra i després poder dir la música. Just abans ho xerràvem, sí que jo ho faig de manera un poc conjunta. Jo me poso en la guitarra i me surto algo de lletra i a partir d'aquí li poso una harmonia i li faig una melodia que després moltes vegades la melodia no sé que he fet jo perquè en Josep després ell a vegades la canvia això però d'aquesta primer va sortir la lletra i després va sortir tot l'altre. Sí, després un pot de qui hagi fet la cançó. Sí. Jo, per exemple, som al revés. Jo el que me surt primer és l'instrumental i la part d'instrumental de vents. Sí. I si veig que té potencial, dic, vinga, vaig a afegir-li les parts que queden. I la part d'aquesta instrumental de vents, se podria dir que fas primer l'estribillo, la tornada, millor dit, l'estrofa o el que te surti? Ara sí, per exemple, el que t'he mostrat era l'instrumental. Jo faig això primer. Primer dic, vaig a fer un instrumental de vents a veure si és xula. I si m'agrada, afegeix l'estribillo, perquè és el que veig just abans. Vale. I enllaç ja l'estribillo amb l'instrumental. I això és el primer que jo, en el meu cas, dels meus temes, és el primer que surt. Okay. I les estrofes és el darrer. Voldríeu ensenyar alguna més de la maqueta, alguna així... Sí, t'enduï material aquí. Vinga, va. A veure, tenim les pistes que se van gravar a l'estudi, la pista completament neta, fora cap efecte, ni reverb, ni res. O sigui, és tal qual com va sortir de l'estudi. Podríem escoltar qualque fragment? Sí, clar. Digue'm el que vols escoltar. Tenim tots els instruments. Per exemple, podríem anar, jo crec, en el tros d'abans de la tornada que ve abans del pont. Vale. La tornada abans del pont. Sí.
Però si la trobo, ara. Qualcun instrument o tots? Sí, potser pots anar alternant per nosaltres anar escoltant aquí, tal. Aquí... Vale. Vinga, vaig a posar-ho totes les pistes per veure quina Val, part estic. ok. I llavors deixat sa gent damunt sa terra per poder-se recordar. Bueno, com veus aquí encara falten temes d'afinació i coses que després sempre s'han de corregir coses. És molt difícil, sobretot els vents quan graven els tres junts, perquè els van gravar els tres a la vegada. Sempre hi ha cosetes, sempre hi ha cosetes. I això són coses que després les arregles i tal. Amb un poc d'edició. Sí, amb un poc d'edició. Aquí no n'hi ha massa d'edició. A sabeu sí, m'apareix. Però... Sí. I podríem escoltar també, a lo millor... A mi m'ha cridat molt l'atenció que hi hagi percussió. Més, crec que és una cosa que es suma molt. Podríem escoltar, a lo millor, la part de percu i veurem exactament què és el que fa, perquè troc que es suma molt en aquest ritme... Sí, te pots saber percu tota sola. Sí, per exemple. Si no, pots posar sense bateria i que soni sense perco. Exacte. Li puc afegir la bateria ara. No. Dic, sense bateria, tot l'altre sense bateria. És el que més. No? Molt bé, està molt guai. Aquí el que hi ha són... Aquí el que hi ha són les congues, que és el que ha tocat en Sansa, que és el nostre percussionista. I llavors hi ha un shaker, que és com un ovet que fa... Una... Què més hi ha? Una clave. Sí, una clave. I un picarol. I un picarol a negres. Molt bé, que guai. Sí. sí, I llavors també, tu posen la bateria així un segon, així. Vinga, clar que sí. Tota la part de rítmica. Sí. Clar, és que... Sí, camina molt. Sí, li dona molt el rotllo aquest llatinoamericà, no? El rotllo latino. Sí. Jo crec que lo guai és que realment la bateria està fent algo molt simple i són patrons i ritmes molt simples i se complementa molt amb la percussió. Això ja ho feia molt xarango i pensàvem que queda molt guai, que camina molt i queda molt junt, no? Però sí, totes les cançons realment la bateria no té una complexitat molt alta. Són patrons rítmics bàsics que se complementen molt amb la percussió. Molt bé, molt xulo. Clar, a més, damunt després li pots posar aquest ritme també en so piano, en so teclat, i te queda... Clar. I amb el baix també, sí. Sí, exacte. Molt bé. Això després lo difícil és traslladar-ho en el directe. Sí. Perquè aquí ja, en l'estudi te pot tornar loco. Ja. Pots afegir la percussió que vulguis. I després traslladar-ho en el directe és quan has de ser creatiu. Ei, sumes tu també, Felip, percussió? S'ha de tocar bateria? No, jo en el directe sí que sol fer... Bateria? Sí. No, jo en el directe faig guitarra. Hi ha dos temes que me posa la guitarra. Sí, per complementar. Però percussió... No, jo estic a la bateria i sí. Super. Per acabar, darreres preguntes. Plugins així que vosaltres utilitzeu? O aneu a pelo? O sigui... Per exemple, perdona, tu, Josep, jo ara grab la veu, me posaré sempre, pues, compressor o jo què sé, o una mica de reverb, no ho sé. En aquest tema no te poden dir perquè no ho hem fet nosaltres. Hem tingut la sort de poder que ens puguin mesclar i posar tots els plugins en David Rosell. I és una sortada perquè aquest home té molt d'any d'experiència i sap molt bé el que fa i ho té molt per mà tot, com ha de sonar tot, no? Jo, a la maqueta me sol posar això, com el que has dit tu, compressor, equalitzador i reverb.
Ja està. I- No me complic la vida perquè tampoc ho necessito. Exacte. La maqueta és perquè se pugui fer una idea de lo que sonarà. Molt bé. Sí. Sí. I de tema de samples, a lo millor, sí que hem empleat sample, per exemple, el piano, l'hem fet és un sample d'un piano de cua. Ostres. No és un piano de cua real. Mhm. Sí, és un sample que tenia en Xisco, que és Xisco Albéniz, és el que mos ha gravat, i ell té una barbaritat de llibreries de tot. Tot. I els pianos que tenia són espectaculars. A més, pots triar-ho tot, pots triar on és micro col·locat, Mhm. tot ho pot tocar. I, clar, el so és molt Bueno, fidel a la sí. realitat, la veritat. I també han complementat els vents amb una ajuda d'uns midis per donar-li més força, tot i que els vents estan gravats, però per donar-li més força els han complementat amb... Sí, per suplir un pot l'atac dels vents, sobretot. Els hem posat uns midis i l'afinació també ajuden. Clar, Sí. I a que pugin, perquè ara, clar, en vez de sonar a 3, potser en sonen sí. 5 o 6. Vale. Que estan més de fons, el que se sent més són els vents reals, però estan allà i, vulguis o no, ajuden a pujar. Empenyen. Sí, empenyen. Sí. Molt bé, i d'ahir, per acabar, com sabeu vosaltres que aquesta cançó, exactament, o concretament, està acabada? Jo, quan en Josep ho diu. Mai està acabada. Jo encara seguiria posant coses, llevant coses, i això és molt complicat. Jo és el que més m'acosta, de fet. Sempre, quan mos passen la mescla final, sempre dic, això podria fer això, aquí podria, això lleveu, o no sé què. Jo crec que estic marejant en el que mos mescla. Jo ho té molt clar, quan en Josep me diu vale, m'agrada, ja dic, ja està fet. I jo he de fer un esforç per aturar de dir coses, perquè això és el que més m'acosta. Sí. No te sabria dir un punt en el que tenc clar que està acabat. Jo crec que acabat realment ho pensam quan ja ho tenim tot gravat. Sí, exacte. Que ha acabat tot. Exacte. Perquè fins i tot a l'estudi dèiem... Canviant coses. Sí, dèiem, això ho podríem fer d'una altra manera, això... I quan ja està tot gravat, que dius, vale, ara ja no poden... No poden tornar a gravar. Ja no poden tornar a gravar. És quan dius, vale, ja se queda així. Però, no, si fos per ell, no estaria... El disco, bé, no hauria... Encara no hauria sortit el primer temps. Però bueno. Però també, també em mola perquè que sigui tan perfeccionista fa que després soni tan bé. Jo sempre ho dic, i jo, per exemple, hi ha molt de temes que la meitat del tema que he dit me sona beníssim. En canvi, ell, no, però és que això ha de sonar així, i després, per jo, li dona un vot de qualitat molt gran. Així que... Gràcies. A veure. Bueno, i d'ahir, per jo ja no tinc més preguntes. Moltes gràcies per participar. Moltes gràcies a tu. I espero que us hagi agradat i que tingueu molta sort amb aquest llançament del disc. Gràcies. Esperem que sí, que te vagi molt bé el podcast. Gràcies. Molt bé. Bueno, un plaer. Són la flama d'una foguera que il·lumina el seu voltant. S'alimenta de sa llenya i de gent al seu costat. I llavors deixat sa gent damunt sa terra per poder ser recordada. Moltes gràcies per escoltar Prova de So. Mos veiem en el pròxim episodi.